campanya de fira era molt, molt important. No estava a internet, la venda online no existia, la més important. O sigui, econòmicament, i d'alegria, i també entre els comerciants. I a fira se venia molt, perquè el dissabte de matí obríem, però és que tancàvem l'1 de vespre i la porta per amunt i a treballar altra vegada. I això de manfirat, això és molt antic. Això és molt antic. Això és... Jo ho he sentit tota la vida. Manfirat. Les ventes, pues sí, com és normal, en fira d'onda, era la mare. Jo només puc dir que el que se venia en onda en la fira era el número 1 en tot. Agradecería a toda la población que lo que puedan encontrar en onda, que compren en onda. Hay que apoyar al comercio local. La joventut té vida en onda. El comerç té vida en onda si es apoya una miqueta. Onda és un poble simpàtic i un poble alegre. I que l'any que ve puguem dir que la fira d'onda ha sigut una gran venda en fira de onda centre comercial.